Durant aquests 6 mesos també hem hagut de fer un esforç per col·locar el treball de Compromís en aquesta nova postura que ha representat, passar de tindre la màxima autoritat en el govern de Xirivella, liderant l'alcaldia, a passar a una posició col·laborativa de mans esteses a l'equip de govern per a poder avançar. En aquests mesos hem vist com hem fet costat a l'equip de govern en temes com la recollida selectiva i fomentar que s'introduïsca el 5è contenidor, i votarem a favor d'incrementar aquesta taxa per a que es poguera fer de forma adequada, però al mateix temps hem liderat el debat sobre la gestió de l'aigua. Per això portarem una moció al ple i hem creat molt de debat sobre aquest tema. En el tema de la gestió de l'aigua, penseu que en aquests moments Aigües de l'Horta supera el 1.000.000 d'euros de beneficis. Si fora una gestió pública, aquests beneficis no tindrien sentit i se podrien reinvertir íntegrament en el manteniment de les conduccions de l'aigua o en el manteniment de les conduccions des de aigües. Això implicaria, per exemple, una reducció en els talls que tenim d'aigua per avaries o reduir la pèrdua d'aigua que tenim en aquests moments en tot el sistema d'aigua de Xirivella, que pot estar al voltant d'un 30-40%. El tema de l'aigua no és un tema secundari, és un tema principal i per això tornem a rebre sobre ell perquè volem solucions per a ell.